Jo vinc de Càlig, un poblet de menys de 2.000 habitants del territori Sénia, és a dir, la part del País Valencià, i allà la realitat trans és inexistent, o almenys no està presencialitzada. De fet, sóc l'única persona del poble que actualment m'he refermat com a persona trans, però aquest procés no l'he pogut fer fins fa gairebé un any i mig, 2. I tot això ha estat gràcies a haver sortit del poble. Jo he estat vivint a Manresa, a Cerdanyola del Vallès. A Manresa vaig habilitar un col·lectiu que s'anomena l'Aldarull, on allí, amb 23 anys, va ser quan vaig tindre contacte per primera vegada amb persones trans. Clar, jo, per exemple, quan estava al meu poble, rebia molta correcció per part del meu entorn, per la meva manera d'expressar-me, dient-me que te diran el que no vols sentir, també assetjament escolar, coses com, no sé, situacions molt desagradables, i llavors el meu viaducte d'escapada fou exiliar-me des de la ruralitat a la urbanitat, i per això que tant de bo ho hagués pogut fer potser amb 15, 16 anys, 17, 18, però malauradament el context a la ruralitat no hi era. Per això considero que el tema de les unitats de trànsit són molt rellevants, perquè el que jo estic fent ara i m'estan acompanyant en aquest procés es pugui fer en tots els àmbits i sobretot descentralitzar-lo dels entorns metropolitans, de les ciutats grans, i portar-ho també a la ruralitat, perquè en el meu cas jo perquè he pogut sortir i he pogut vindre aquí a la urbanitat, però a les ruralitats és que la realitat trans és una situació molt hostil. El mes de gener, en Llorenç va començar a assistir a la unitat trànsit del CAP de Sant Fèlix, on està rebent, sobretot, ajuda psicològica. Que m'ha ajudat molt el fet de poder verbalitzar, poder parlar de situacions correctives, més concretament, de violències cap a mi, etc. Més desglossar-ho. Això m'ha ajudat molt també a donar-me i a dir, val, jo el que vull és fer una transició de manera biomèdica o no. Saps? També aquesta qüestió, perquè les transicions no necessàriament han de ser hormonals. I també poder-me treballar aquestes coses internes, podríem dir, o aquesta violència que s'ha quedat ahí clavada, no sé com tampoc dir-ho, s'ha quedat ahí clavada i que dia a dia, vulguis o no, et va anant i venint, et va pertorbant. Actualment, la unitat compta amb 3 professionals de la salut, una psicòloga i una administrativa i també una treballadora social. Precisament, la doctora Laura Clotet és una de les responsables d'aquesta unitat trànsit situada a Sabadell. Una unitat que no només acompanya els pacients, sinó que també ho fa a tot el seu entorn. El fet és que quan parlem d'un trànsit, el trànsit mai el fa la persona sola. La persona fa un trànsit, però hi ha el que nosaltres en diem un trànsit secundari, que és el trànsit que fa tota la família. La família fa un trànsit, l'escola fa un trànsit, la classe on va aquesta criatureta fa un trànsit. Per què? Perquè tothom ha de canviar aquesta mirada. No serveix de res que la persona tingui molt clar qui és si tot el seu entorn no és capaç de fer aquesta mirada. Des de la seva entrada en funcionament, al mes de gener, la unitat trànsit que s'ubica aquí al CAP de Sant Fèlix de Sabadell ha atès de manera presencial a 22 persones, a les quals ja està acompanyant i assessorant, i també ha resolt els dubtes, les consultes d'11 persones de manera telemàtica. Totes elles es senten més reconfortades des d'aquesta unitat trànsit.